37 anys, nascut a Màlaga, agent de viatges, internacional, debutà en primera el 18 de setembre del 88. Esta és l'octava temporada i enguany només ha dirigit un partit, va ser el Tenerife espanyol. Comença a rodar la bola en el Santiago Bernabéu. Està servit el derbi més apassionant. Quan intentava jugar Vaquero, li pren la pilota a Lassa. Allunya Sanchis, el baló per al Laudrup, mirava de deixar-la cap a Redondo, a tocar Roger Arrere, baló que juga Abelardo per a Gica Popescu, Popescu per Albert Ferrer, ha perdut la pilota Ferrer davant la presència de Raúl que la deixa per a Michael Laudrup, segon partit de Lliga que disputa el danès, només va disputar el primer partit a Vallecas. Ferrer en projecció ofensiva, no s'assenyala fora de joc en la posició de Codro, la passada de Codro i el primer remat a la porteria desviat per part de Figo. Als 46 segons, primera aproximació del Barça amb remat final de Luis Felipe Madeira. Figo, jugador de 22 anys, fitxat esta temporada pel Barça procedent de l'Sporting de Lisboa, on l'any passat va disputar 29 partits i va fer 7 gols. 22 internacionalitats en Portugal contemplen este jove jugador que va brillar moltíssim en una eliminatòria de la Copa de la UEFA, precisament contra el Real Madrid. Ha jugat Fernando Hierro. Baló que recupera Nadal, la deixa per a Roger, combina amb Vaquero, Vaquero per a Roger, intentava trencar el fora de joc i buscar l'esquena de la defensa Codro, baló per a Bullo. Hi havia banderola en alt, s'assenyala la posició de fora de joc de Zamorano. López Nieto, l'àrbitre del partit, que per cert va protagonitzar, no va protagonitzar, o va ser més que res, va estar en l'ull de la tempesta, d'aquest intent de subord del Dinamo de Kiev. Atenció a Codro, continua Codro dins l'àrea i finalment el baló al córner. Primer córner del partit, en una jugada un tant dubtosa, perquè des de la nostra posició pareixia fora de joc l'arrencada de Codro. López Nieto va denunciar aquest intent de subord, per això només ha disputat un partit de Lliga, perquè el que havia d'arbitrar la passada jornada va estar pendent de la UEFA. Atenció a Figo, serà de nou córner. Primers instants del partit amb domini del Barça. Barça en el que, si no es registra avui un bon resultat, tornaran a aparèixer els vells fantasmes. Esta temporada tenen un nom propi, Iván de la Peña, el jugador que ha sacrificat en la convocatòria d'avui Johan Cruyff, que per cert ha jugat esta vesprada amb el Barça B a Marbella, ha marcat un gol i n'ha donat un altre. Vaquero, que intentava habilitar Codro, i el baló de Carreras per a Figo. La passada de Figo, se l'endú Ferrer. Obri Ferrer, atenció al remat fora. El remat de Roger García ha eixit fora. Roger García, jugador de 18 anys, format en el planter. L'any passat va disputar 5 partits en el primer equip laurana. De nou veiem la centrada d'Albert Ferrer i el remat sense deixar caure la pilota de Roger, que anà fora. De moment hi ha un resultat definitiu en primera divisió, partit avançat a la jornada número 5, Atlètic de Bilbao 2, els 2 gols de Julen Guerrero, Sporting de Gijón 1, el gol de Julio Salinas. D'este partit del que estem oferint-los i del que disputarà el València demà de matí a partir de les 12 a l'estadi de Vallecas, com de la resta de la jornada en primera i equips valencians de segona i segona B, tindran una complida informació en el programa Minut a Minut, que comença a les 9 de la nit. Continua el derbi en el Bernabéu, camí del minut 4 de la primera part, sense gols, domina el Barça, a la contra el Real Madrid. Enviament de Chendo, el substitut avui de Quique. Ja saben les peripècies del comitè espanyol de disciplina esportiva. No hi ha hagut quòrum, són 5 membres, només s'han reunit 2, els altres 3 no estaven. I al final la suspensió cautelar de la sanció d'un partit aquí, que per l'expulsió de dissabte al Villamarín s'ha quedat en no res, és a dir, en que Quique compleix avui el partit de sanció. Atenció el baló que col·locarà Lassa en l'àrea. Rebutja Abelardo quan intentava el remat Zamorano. Se l'endú Chendo. L'obertura de Chendo, quan hi ha una clara obstrucció, per tant, baló a favor del Madrid després de l'acció de Sergi Barjuan.
l'endú Popescu, en presència d'Ivan Zamorano. Baló arrere per Abelardo. Abelardo cap a Ferrer. Ha perdut el baló Ferrer, se l'endú Redondo, intenta recuperar Carreras, continua Redondo. I a falta de Carreras hi veurà la targeta groga. Primera del partit per a Lluís Carreras al minut 5 d'esta primera part. Lluís Carreras, un jugador jove, format en el planter del Futbol Club Barcelona, 22 anys, però que ja està 2 anys cedit en equips de primera, concretament l'Oviedo i el Racing de Santander. El conjunt cantàbric va disputar 26 partits la passada temporada i va marcar un gol. I atenció a l'estratègia madridista, un Real Madrid que avui arrossega les baixes d'Amavisca per lesió i de Quique per sanció. Quan serà presumiblement Fernando Hierro, intentarà batre la porteria defensa per Carles Busquets. Ens encaminem al minut 6 d'esta primera part. Allà va el baló de Hierro, fora. Molt desviat a l'esquerra del mar de Fes per Busquets, per tant, servirà de porteria al Barça, que a banda de la baixa d'última hora de Jordi, que com saben i els recordem, s'ha lesionat durant els exercicis de calfament, estava en l'11 inicial. Estan Prosinecki, Cuellar i Ivan Iglesias per lesió i no ha viatjat Guillermo Amor. Un aspecte de la llotja d'autoritats. No està el president del Barça, Josep Lluís Núñez, i està en canvi Nicolau Casaus, que ostenta la representació laurana. Baló per a Miquel Àngel Nadal. Nadal per a Gica Popescu. Popescu que intentava combinar amb Luis Figo. Figo envoltat de jugadors del Madrid. En total 3 ara. Li pren la pilota Lassa. Se l'endú Milla. Milla per a Lassa. Lassa endarrereix cap a Sanchis. El capità madridista en horitzontal per a Fernando Hierro. Fernando Hierro que la deixa a l'abast de Milla. Milla per a Sanchis. Sanchis per a Zamorano. Atenció al xilè. Ja ha pres la pilota Abelardo i finalment és Busquets i recull l'esfèric. A llançar Busquets per a Sergi. Continua la progressió Sergi, intentava el desmarc Mejo Codro. Intent de regat en velocitat de Sergi, però deixa seguir López Nieto i llança ja Paco Bullo. Al talla Abelardo. Carreras. Buscava Nadal. Presència de Redondo, se l'endú Figo. Baló que toca Hierro per a Milla. Atenció al tándem Milla-Redondo. També ha sigut una discussió, un dels fantasmes que tenia guardats en l'armari madridista Jorge Valdano. Si la espineta de Cruyff és Iván de la Peña, l'estigma, diríem, de Jorge Valdano és precisament si Milla o Redondo. Avui estaran contents tots. Juguen els dos. Centra Zamorano. Talla Popescu. Finalment la busca Roger en presència de Chendo. I finalment s'ha marcat una obstrucció del jugador del Barça. Per tant, baló per al Real Madrid. Camí del minut 9. Un Real Madrid que està ubicat en la posició número 13 de la primera divisió. Disputat 4 partits, només n'ha guanyat un. N'ha empatat un i n'ha perdut 2. 8 gols a favor, 6 en contra. 4 punts a 8 dels líders, Atlètic de Madrid i Espanyol, i a 6 del Barça. El xut definitiu de Chendo així fora, per tant servirà de porteria a Busquets. Les instruccions de Charly Rissac i la discussió amb Valle Gil, quart àrbitre que pertany al col·legi extremeny, quan ha llançat Busquets, veient la repetició del remà de Chendo, i en el directe és Popescu qui condueix la pilota, la deixa per a Figo. Intenta amagar el portuguès. Té camp per davant Luis Figo. Continua Luis Figo. Ha aconseguit centrar. Talla momentàniament Fernando Hierro. Se l'endú Miquel Lassa. Enviament de Lassa. Hi havia banderola en alt i s'assenyalava posició de fora de joc d'Ivan Zamorano. Està jugant molt avançada la línia defensiva del Barça. Popescu fa de Koeman. Abelardo, Sergi i Ferrer componen la línia de 3. Sergi que intenta anar-se'n per la banda esquerra. Arriba a la línia de fons i serà córner. Tercera a favor del Barça.
El Barça, que està en la tercera plaça de la classificació, 4 partits, 3 victòries, 1 empat, 9 gols a favor, 2 en contra, té 10 punts a 2 de l'Atlètic de Madrid i de l'Espanyol. Planta la pilota Luis Figo. Llançarà el portuguès este tercer córner contra la porteria de Paco Bullo, a la curta perquè prolongara Vaquero, i finalment serà Chendo qui allunye. El baló en Siri el deixa, anava a deixar-lo botar Laudrup, però finalment havia impulsat darrere, i és finalment Milla qui s'endú la pilota. L'entrega per a Luis Enrique, hi ha hagut falta, per tant baló per al Madrid. Hem parlat a des que s'esgotaren en un 3 i no res, en un vist i no vist les entrades, i no és que foren barates per al partit d'avui. 9.500 pessetes la més cara, 3.000 la més barata. Quan juga Luis Milla, la deixa per a Mikel Lasa. Avança uns quants metres Lasa, la deixa per a Fernando Redondo. Redondo per a Raúl. Atenció a Raúl, enviament interior, no ha arribat Laudrup, si ho ha fet en canvi Busquets. Raúl, que esta nit fa les funcions habituals d'Amavisca, és a dir, estar enganxat permanentment a la banda esquerra, i Laudrup és l'home que està de moment acompanyant Iván Zamorano en l'atac madridista. És Laudrup, entrat per Popescu. Hi ha hagut falta del romanès, jugador pel qual el Barça ha pagat enguany 535 milions de pessetes al Tottenham Hotspurs. Jugador d'una llarga trajectòria, té 29 anys, o els farà, millor dit, el 9 d'octubre, els 29 anys. Ha jugat a la Universitat de Craiova romanès, a l'Esteaua de Bucarest, PSV Eindhoven i Tottenham. La temporada passada disputà 23 partits, anotà 3 gols i ha sigut internacional per Romania en 60 oportunitats. És l'home fitxat enguany per a suplir la baixa de Ronald Koeman. Juga Roger, intercepta Fernando Hierro. Enviament llarg de Fernando Hierro per a Zamorano. L'un contra un davant Abelardo. Se'n va Zamorano, atenció al tratge que li ha fet, i finalment la parròquia madridista demanava penal per la caiguda de Zamorano, però ha deixat seguir López Nieto. Primera jugada polèmica del partit al minut 12, la caiguda de Zamorano. Entrat per Ferrer. Quin tratge li ha fet Zamorano en la jugada prèvia a Abelardo. I atenció que ara sí pot arribar el gol de Raúl. Gol! Gol de Raúl. S'avança en el marcador el Real Madrid al minut 12. Al minut 12 i mig, Raúl acaba de fer l'1-0 per al Real Madrid. És el segon gol de Raúl en la present lliga. Gol important per al Madrid. Esta és la repetició. Quina deixada de Laudrup. La paret perfecta, un gol d'una molt bella execució. Tornem a veure Raúl, que inicia i finalitza la jugada. Laudrup en eixe passe a Strovic, mirant cap a un costat i enviant la pilota a l'altre, i Raúl que culmina l'acció en gol. Intenta arribar a aquesta pilota Figo. Finalment el baló per a Bullo. Camí del quart d'hora d'esta primera part. Real Madrid 1, Barcelona 0. En el partit més clàssic de la Lliga. Ens ofereix en directe Canal 9 des del Bernabéu. Segona targeta groga del partit per a Sergi, arran de l'entrada sobre Luis Enrique. És la primera targeta groga que veu Sergi en la present temporada, quan hem tornat a veure el gol que pot donar molta tranquil·litat i molta confiança al Real Madrid. L'enviament de Fernando Hierro per a la gran carrera de Chendo, que finalment arriba a la pilota, però ha tingut més temps Popescu de refer-se.
Allunya definitivament Roger. Baló fora de banda. Servici lateral per al Real Madrid. Després d'uns primers minuts de domini del Barça, el Real Madrid s'ha fet amb el domini del partit. Milla. Intentava endur-se la pilota Luis Enrique. Ha caigut Vaquero i s'assenyala falta. S'assenyala falta. Baló per al Barça. El Barça que està actuant únicament amb dos homes en punta, Mejo Codro i Luis Figo, que reben també en oportunitats les ajudes de José Mari Vaquero. Quan juga Miquel Àngel Nadal, la deixa rere per a Belardo. Se l'endú Redondo, la deixa per a Raúl, l'autor del gol. Ara no se n'entén Raúl, l'Audru Pizamorano. Finalment és Ferrer i juga per al Barça. Vaquero a tocar Nadal. Obertura per a la pujada de Sergi. No pot arribar Sergi Barjuan. En conseqüència servirà des de la banda el Real Madrid. Hem anat pràcticament de la jugada del possible penal de Ferrer a Zamorano del minut 12 al gol del Madrid només mig minut més tard. Hi ha una clara advertència ara de López Nieto, en el sentit que no tolerarà més entrades dures. L'advertència era per a Belardo i la falta la llançarà Fernando Hierro. Fernando Hierro per a Chendo. Ha perdut Chendo. El balón intentava jugar Sergi. Se l'endú Vaquero. Vaquero per a Mejo Codro. Codro que espera més ajudes. Continua el jugador bosnià. Segon classificat la darrera temporada en el Pichichi. Tindrà una altra opció Mejo Codro davant l'entrada de Hierro. Se'n va per velocitat. S'entra i no ha arribat al remat. En una magnífica oportunitat Roger. Ocasió clara de gol per a Roger. Al minut 17, si haguera connectat el remat de cap, era un gol segur. La centrada de Codro. No arriba a rematar Roger. El llançament de Paco Bullo. Tall Popescu. Ferrer. Vaquero. Juga Nadal. Presionat per Fernando Carlos Redondo. Combina amb Albert Ferrer. Ha deixat passar carreres per a Luis Figo. S'incorpora per l'esquerra Sergi. Toca de primer Sergi. Tallarà Fernando Hierro sense cap dificultat. Allunya Luis Enrique. Baló per a Carreras. Atenció que no hi ha fora de joc. Pot arribar el gol. I finalment s'ha passejat la pilota per davant del marc madridista quan deixa rere Codro, el remat de Vaquero. Hi havia hagut jugador del Barça que demanava mans i una oportunitat més clara de gol al minut 18 per a Mejo Codro primer i Vaquero més tard. Bé, no li podem demanar més a este derbi. Ens venen l'acció de Figo. Codro que no arriba. Després han passat més coses. La mà que demanaven els jugadors del Barça, el remat de Vaquero, però deien que no li se pot demanar més a este partit, no s'especula amb el marcador ni molt menys, atacs a un i altre costat, això que només portem pràcticament 19 minuts de joc. Guanya el Madrid per 1-0. Chendo. Sanchis. Obertura per a la pujada de Raúl. A tallar Ferrer. Se l'endú a Belardo. Combina amb Carreras. La passa per a Nadal. Nadal obri per a la incorporació de Sergi. Sergi per a Roger. Roger, Figo. Figo per a Vaquero. Enviament llarg de Vaquero als dominis de Paco Bullo. Milla per a Hierro. Hierro per a Chendo. Li torna la pilota Chendo a Hierro. Valdano fidel al seu sistema, el 4-4-2. La defensa en zona.
A l'esquerra està Lassa, a la dreta Chendo, en l'eix Sanchis i Hierro. I només eixa variació de la presència en el mig del camp junts de Redondo i de Milla, acompanyats per Luis Enrique per la dreta i per l'esquerra de Raúl. Com homes més avançats, Laudrup i Zamorano. Juga Sanchis, valor per a Milla. Fernando Hierro. Lassa. Raúl. La passada de Raúl, atenció a Zamorano, que busca molt bé l'esquena de Popescu. Zamorano dins l'àrea. Enviament per a Raúl, s'ha deixat la pilota darrere i juga finalment Popescu per a l'eixida en velocitat de Roger García. Roger per a Vaquero, deixa per a Popescu, intenta anar-se'n amb força el romanès. Roger, atenció a les diagonals del Barça, valor per a Miquel Àngel Nadal. Continua el de Manacor, remat que no passe la taparada al cos de Fernando Hierro, continua Nadal, enviament darrere per a Vaquero, obertura de Vaquero, valor per a Sergi. Va Figo, Codro, intentaven acabar de lluir la paret i finalment és Chendo qui s'endú la pilota. Està més precís el Madrid a l'hora de l'entrega, a l'hora de la possessió de la pilota. El Barça ha combinat alguna que altra acció brillant amb alguna que altra acció molt desencertada, però insistint que continua present l'emoció en tot moment quan anem a arribar al minut 22 d'esta primera part. Des del 12 i mig guanya el Madrid per 1-0, gol marcat per Raúl. Abelardo per a Carreras. El valor dividit. Se l'endú finalment Milla. Ara juga Roger. Desmarc de Codro. Ha tallat Hierro. Mira de recuperar Vaquero, valor per a Laudrup, la deixa per a Sanchis. Sanchis cap a Raúl, i a fora de joc de Raúl. S'assenyala fora de joc de l'autor del, de moment, únic gol del partit, Raúl González Blanco, jugador de 18 anys. L'any passat va jugar 28 partits i va marcar 9 gols. Enguany, esta és la quinta jornada, i ha fet 2 gols. Este jugador que va explosionar la darrera temporada. Ferrer. Laudrup per a Raúl. Raúl per a Laudrup. Inicia el pas Popescu. Continua Laudrup. Òbviament de Laudrup, talla Abelardo. Valor per a Nadal. Abelardo. Sergi. Vaquero. Roger. Roger, xuta directament a porta fora. Ha vist Roger una miqueta avançat Paco Bullo i ha mirat de sorprendre el veterà porter del Madrid. 37 anys a les esquenes del porter natural de Betanzos. Fernando Hierro, enviament per a Zamorano, ha de recular Busquets, havia així fora de l'àrea, quan llança Busquets per a Sergi, que fa carrera per a Abelardo, Abelardo per a Nadal, Nadal per a Popescu, Popescu per dalt, i el valor que acaba perdent-se per la línia de banda. Llançarà Lassa. Sanchis. Raúl, Redondo i Ferrer, que endarrereix cap a Busquets. Allunya Busquets amb el peu, captura Sanchis, la deixa per a Milla. A punt està endurse el valor Roger. Juga Chendo. Chendo per a Sanchis. Sanchis per a Chendo de nou. Luis Enrique. Pressionat per Sergi. Chendo.
de moment es compleix el desig de Valdano. Parlava esta setmana de l'obsessió per la possessió de la pilota. És el Madrid qui més temps té el baló en els peus. Luis Enrique. Finalment serà servici de banda per al Madrid. 25 minuts de la primera part, continua l'1-0. En directe, Canal 9 des del Bernabéu. Partit que s'ofereix en directe a un total de 23 països. A banda dels que conformen la Unió Europea: Polònia, Romania, Hongria, Marroc, Israel, Egipte, Turquia, Xile, Argentina, Brasil, Colòmbia, Perú, Mèxic, els Estats Units, entre altres. Assisteixen no en el Bernabéu, pero sí a través de la televisión al que ocurre en este auténtic derbi. Real Madrid, Fútbol Club Barcelona. A tret Hierro, directament fora. Servirà de porteria al Barça. Parecía més que un enviament de Busquets a Ferrer, una venjança. Ferrer que llança en horitzontal cap a Popescu. Popescu, Nadal, les instruccions de Reixat per a Roger. Valor per a Ferrer. Ferrer per a Nadal. S'han estorbat Nadal i Carreras. Obertura de Roger per a Sergi. Sergi, Roger. Ha arribat a tocar Mejo Codro. Carreras. Nadal, el valor que l'ha capturat Raúl. Juga Redondo per a Zamorano. S'anticipa Abelardo, però dona temps a que recupere el xilè. I s'assenyala la falta de Ferrer. Si es marca aquesta falta és per a amonestar el jugador del Barça. D'altra forma no s'entén que es talli el joc, perquè ja tenia el valor perfectament controlat Zamorano. Hierro. La deixa Laudrup arrere. Juga Chendo. Continua Laudrup. Obertura per a Chendo. Han topat Chendo i Popescu, però el servici de banda el farà efectiu el romanès. El valor per a Busquets. Abelardo. Popescu. Figo. Figo per a Vaquero. Vaquero per a Carreras. Carreras a la dreta. Ferrer que no havia desplaçat la seva posició. I el valor que es perd per la línia de banda. Llançarà Mikel Lasa. Milla. Sanchis. Lasa. Roger que havia canviat de banda, però assenyala falta López Nieto. Valor per al Madrid. Ha tret Lasa. La deixa per a Chendo. Fernando Hierro. Milla ajudant-se en Hierro. Hierro que no es complica la vida, l'envia arrere per a que allunye Bullo. I finalment és Ferrer qui la deixa per a Abelardo. Recuperarà Fernando Redondo. Redondo per a Luis Enrique. Luis Enrique, Raúl. Raúl per a Luis Enrique. Atenció que pot arribar el segon. Mirava d'habilitar Laudrup. I finalment ha perdut el Madrid una bona oportunitat en aquesta acció de Raúl al minut 29. Acció, perdó, de Luis Enrique. Ha tallat Milla. Vaquero arrere per a Popescu. Mira de combinar este amb Ferrer. Abelardo, veiem la incursió de Luis Enrique. Intentava fer el passe de la mort per a Laudrup, quan ara és Roger qui juga. Enviament a l'àrea, el remat de Codro, fora.
El remat del bosnià Mejo Codro a la dreta de la porteria, defesa per Paco Bullo. Quan es complís justament la mitja hora de joc. De nou el remat de cap del jugador de la Reial Societat. Figo. Continua el portuguès. La pilota de Figo per a Popescu. Popescu per a Sergi. Sergi envia a l'àrea, talla Fernando Hierro. Baló per a Chendo. Allunya Chendo. Però ara estava totalment replegat el Real Madrid. Per tant, serà servici de banda favorable al Barça. El Barça que ha tingut oportunitats per a haver empatat el partit, però el Real Madrid també ha tingut les seues per haver augmentat la diferència en el marcador. Abelardo, Roger. La passada de Roger. A tallar Fernando Hierro. I baló per a Busquets. Vaquero. Popescu. De nou Vaquero per a Figo. Pressiona per Redondo. Continua Figo. Obertura per a Sergi. Sergi per a Carreras. Deixa passar Carreras. Apareix Roger. El remat de Roger. Gol. Gol de Roger García Junyent. Empata el Barça al minut 31 d'esta primera part amb el gol de Roger. El gol de Roger García Junyent. Este jugador de 18 anys format en el planter i que marca el primer gol esta temporada com a jugador del primer equip del Barça. La centrada de Sergi des de la banda esquerra i el remat sense cap oposició de Roger al fons de la porteria. Bé, podem assistir ara a un altre partit. El Barça ha neutralitzat l'avantatge madridista. Estem en el minut 32 i mig de la primera part i curiosament els jugadors més joves sobre el rectangle de joc han sigut els autors dels gols. Dos jugadors de 18 anys, Raúl en el Real Madrid i Roger en el Futbol Club Barcelona. López Nieto que assenyala la falta de Carreras a Redondo, i atenció que Carreras ja tenia una targeta groga quan juga Chendo. Luis Enrique pressionat per Popescu. Continua Luis Enrique. Atenció a la combinació amb Laudrup. Ha tocat valor Luis Carreras. Controla Roger. Intentava fer-li un barret a Lassa. Juga Luis Figo. No hi ha fora de joc si arriba a Codro. Fet un gest com volent-se lamentar Codro de no haver arrencat la carrera un poquet abans. Reordena les posicions Jorge Valdano. Real Madrid 1, Barcelona 1. Tota l'emoció del derbi en directe per Canal 9. Zamorano. Ha caigut Abelardo. Juga Chendo. Deixa seguir López Nieto. Baló per a Luis Enrique. I a la tercera bala vençuda. S'ha marcat la falta. Llançament per al Real Madrid. L'entrada havia sigut de Sergi, és l'altre jugador amonestat en este partit. Llançarà Michael Laudrup. Jugador de 31 anys, segona temporada en el Madrid, després d'arribar procedent del Futbol Club Barcelona. 33 partits va disputar el danès la darrera temporada i va marcar 4 gols. Demanen córner els jugadors del Madrid. En canvi és López Nieto qui assenyala que serà servici de banda.
A 3 Raúl. Luis Enrique Herrera per a Milla, combina a Milla amb Fernando Hierro, valor per a Chendo. Laudrup, Zamorano, Laudrup, i finalment ha tallat a Belardo. Corre Codro, intenta anar-se'n per cames el bosnià, i ha pres la pilota Mikel Lasa. Ha jugat Sanchis cap a la posició de Chendo. Un partit bonic el que estem veient esta nit en el Bernabéu. Luis Enrique. Hi ha hagut obstrucció de Popescu. Intentava fer el regat en velocitat. Luis Enrique ha trobat la paret del romanès davant, per tant, falta a favor del Madrid. Hem vist altres temporades uns derbis més especulatius, amb alguna que altra excepció, com l'últim que es jugà al Bernabéu i on el Madrid anotà 5 gols. Però el d'avui és un derbi que té absolutament de tot, com este remat de Zamorano quan es complís el minut 36. Falta llançada per Fernando Hierro, el remat de Zamorano en guanyar l'acció a Ferrero. Intentava controlar Figo, hi ha hagut falta de Sanchis, valor per al Barça. El llançament Popescu, obri per a Sergi. La passada de Sergi, talla Sanchis. Popescu per a Figo, pressionat per Raúl. De nou és Popescu, l'entrega per a Vaquero. Vaquero per a Miquel Àngel Nadal, l'obri este a l'esquerra, on està Sergi. Li prenia el relleu Mejo Codro, el valor per al bosnià. Enviament de Mejo Codro, torna a entrar Roger, atenció a Roger, però no ha pogut acabar de polir el control orientat i acaba perdent una bona oportunitat d'acostar-se de nou als dominis de Paco Bullo. De moment ha resultat fins ara decisiu el canvi de posició de Roger, que ha començat actuant per la banda esquerra, que més tard Cruyff l'ha canviat a la dreta, i precisament des d'aquesta nova posició ha arribat el gol de l'empat del Barça. I esta segona oportunitat que acabem de veure també en una incursió de Roger García. Laudrup. A tocar Vaquero Arrere. De nou és Vaquero. Pressionat per Milla. Juga Chendo. Luis Enrique. Ha recuperat el Barça. Nadal. Nadal per a Figo. De nou falta de Sanchis. Minut 38 del primer temps. Real Madrid 1, gol de Raúl al minut 12 i mig. Futbol Club Barcelona 1, gol de Roger al minut 31. De nou la falta entre Sanchis i Hierro i una acció entre Vaquero i Milla que ha sigut anterior i en la que hi ha hagut pràcticament de tot. Carreras. Està totalment lliure de marca Roger. Enviament de Roger a l'àrea i a fora de joc de Codro. Fora de joc de Mejo Codro. La posició de Figo era bona, però no la del bosnià. Milla. Milla per a Fernando Hierro. Fernando Hierro per a Luis Enrique. Possiblement s'han espentat els dos jugadors, tant Luis Enrique primer com Sergi després, i ara s'hi veu la segona targeta groga. Sergi, contratemps per al Barça, que en el minut 39 es queda amb un home menys en acumular Sergi la segona groga. Primer espenta Sergi, després espenta Luis Enrique, però com que ja tenia una targeta groga, això és... Bé podríem aplicar allò de avui per tu, demà per mi, perquè el Madrid dissabte es va veure perjudicat també per una acció d'estes
de segona targeta groga. En aquell cas va perdre el concurs de Quique, que no pot actuar avui, i ha sigut el Barça qui acaba de perdre Sergi, quan hi haurà llançament de falta per al Madrid. I en la recta final d'esta primera part, a 5 minuts de la conclusió. El llançament de Fernando Hierro i la semipalometa de Carles Busquets. Se l'endú Chendo. Continua Chendo, envoltat de jugadors del Barça, té poques opcions. Finalment s'ha marcat falta de Luis Figo. A jugar Redondo per a Laudrup. Xut esquerrà de Laudrup, fora. El xut esquerrà de Michael Laudrup des de la mitja lluna en la frontal de l'àrea. És la repetició de l'enviament de Laudrup en direcció a la porteria de Busquets. El servici de Busquets pentina a Nadal, més que pentina la deixa darrere. Popescu. Se l'endú Laudrup. Continua Laudrup, totalment desmarcat a l'esquerra està Raúl. Laudrup que intentava alçar la pilota. Atenció al remat, fora. Remat de Luis Enrique. Quan Laudrup intentava alçar la pilota per buscar un remat de Capdivan Zamorano, i ha xutat ha sigut Luis Enrique. Massa alt, òbviament, per a Zamorano. Molt millor la posició de Luis Enrique. Podríem dir que des que ha abandonat Sergi el camp, i d'això fa pràcticament un parell de minuts, són els moments més crítics per al Barça des que ha començat el partit. Milla. Raúl. Perfecte l'enviament de Raúl a l'espai lliure per a que aparega Laudrup. Centrada de Laudrup. La cantada de Busquets i el rebuig defensiu. Lassa. Intenta reorganitzar-se el Barça. Redondo. Raúl. Mirava de fer el túnel a Popescu. Laudrup. Falta finalment del romanès. Ha obstaculitzat clarament Popescu l'acció de Raúl. Es compleix el minut 43. Laudrup. Laudrup davant Popescu. Indica López Nieto, servici de porteria. Golpejarà la pilota Busquets. Vaquero. Figo entre dos jugadors del Madrid. Se l'endú Sanchis. El rebot afavoreix Mikel Lassa. Lassa per a Raúl. Entre línies Zamorano. Demanava a Belardo fora de joc, però l'acció ha continuat fins que ha agafat la pilota Busquets i la deixa per a Carreras, que ocupa la posició de Sergi. Laudrup. Han topat Laudrup i Codro, quan ara hi ha una entrada per darrere de Roger, que veurà targeta groga. Targeta groga per a Roger al minut 44. És una dura entrada de Roger. La segona targeta groga que acumula Roger des que ha començat la Lliga, quan hi ha valor finalment per a Busquets. Últim minut del partit en esta primera part, quan ha llançat Busquets. Hi ha hagut falta de Mejo Codro. Golpeja Fernando Hierro quan juga Chendo. La passada de Laudrup.
L'entrada ara ha sigut de Nadal. Hierro. I una nova entrada. Hi haurà targeta per a Mejo Codro. Falta saber de quin color. Targeta groga per a Codro en el minut 45 d'esta primera part. Esta és la primera entrada de Nadal, molt dura. Protestes contra López Nieto, en entendre el públic que el color de la targeta a Codro devia haver sigut roig i no groc. Quan juga Raúl, la passada de Raúl a l'àrea, i s'ha fet amb la pilota Busquets en presència d'Iván Zamorano. Camí del 46 de la primera part. Real Madrid 1, Barcelona 1. Mira el seu rellotge López Nieto. Indica el camí dels vestidors. No li se pot demanar més a este derbi entre el Madrid i el Barça. Descansa el Bernabéu. Real Madrid 1, gol de Raúl. Barcelona 1, gol de Roger. I el Barça amb 10 per l'expulsió de Sergi al minut 39. Tornarem en la segona part. I ara la connexió al centre de producció de programes de Canal 9 a Burjassot. Demana que fora roig el color de la targeta. I després de veure alguna de les jugades d'esta primera part, tornem al directe quan esperem d'un moment a altre l'aparició dels jugadors que entrena Johan Cruyff. Així veuen Raúl, autor de l'1-0. I des de la nostra posició, que no s'aprecia cap substitució per part del Real Madrid, està Zamorano intercanviant opinions amb Michael Laudrup. Pilotegen Hierro i Puyo. I el Barça que tarda, conforme ha tardat també per arribar al Santiago Bernabéu. Hi ha hagut una diferència de pràcticament de mitja hora respecte de l'arribada del Real Madrid. López Nieto tampoc ha fet acte de presència sobre l'herba del Bernabéu. Un Bernabéu que ho hem dit al principi de la retransmissió presenta un ple de gom a gom. Les entrades s'esgotaren tan pront es posaren a la venda. 9.500 la més cara, 3.000 la més barata. I un derbi que, insistim, suposem que pot complaure als seguidors d'un i altre equip. I si no són seguidors del Barça i del Madrid, almenys als catadors de bon futbol, perquè en el transcurs de la primera part n'hem vist per part d'un i altre conjunt. En així els jugadors del Barça tampoc s'aprecia cap substitució. I anem a veure com respon sobretot el Madrid en esta segona part, tenint en compte la superioritat numèrica des del minut 39 arran de l'expulsió de Sergi Barjuan, quan ja té un jugador, Jorge Valdano, fent exercicis de calfament en la banda. No, són dos. I ara tres els homes que té calfant en la banda Jorge Valdano. Quan els suplents del Barça s'assenten, així tenen a Juan Eduardo Snyder. Molt probablement Jorge Valdano introduïsca aquesta variant ofensiva per a intentar guanyar els 3 punts d'una lliga on l'empat no té el mateix valor que en la antiga puntuació de 2 per victòria. També està Mitchell calfant, un home que precisament va ser decisiu el seu concurs en el partit de la Lliga de Campions. Dimecres, l'eixida de Mitchell va revolucionar l'enfrontament davant el Grasshoppers de Zúrich i va ser Mitchell un dels homes que va col·laborar estretament en la victòria del Madrid. Comença la segona part, baló que juga el conjunt madridista per mitjà de Fernando Hierro. Sanchis. Hierro és ara qui toca la pilota. Està tapant la banda esquerra de l'atac madridista Carreras, que és qui recula. Luis Enrique qui condueix la pilota. Combina Fernando Redondo. Luis Enrique. Luis Enrique pressionat ja per Vaquero, perd la pilota. La tocada Roger, Roger i Vaquero. De nou és Roger. S'obri la seva dreta Figo. No ha pogut endur-se la pilota perquè l'ha recuperat en tacle Lassa. Baló de Zamorano. Intercepta Popescu. Carreras. Ha errat el passe Carreras.
Baló per a Chendo. Milla. Redondo. Es desmarca Laudrup. Continua Redondo. Obertura a l'esquerra. Era Raúl que intentava conduir la pilota i finalment se l'endú Ferrer. Ferrer per a Roger. La passada per a Figo. Es desmarca Mejo Codro, l'home més avançat del Barça. Intenta fer l'acció individual Figo. Intercepta Sanchis. A punt està d'arribar a aquesta pilota Roger. I la contra del Madrid amb Sanchis de protagonista. I l'enviament definitiu per a Luis Milla. Milla ajudant-se en Redondo. Laudrup. Teòricament ha de dominar més i tindre més la pilota el Real Madrid per aquesta superioritat numèrica. Quan juga el Laudrup, enviament per a Zamorano, ha arribat a tocar en última instància Popescu, intenta un remat impossible Zamorano i finalment és Carreras i de moment allunya el perill. Vaquero la deixa per Abelardo. Abelardo cap a Figo, quan hem vist l'intent de remat d'esquenes a la porteria d'Ivan Zamorano en la repetició, i quan ha jugat Vaquero cap a la posició de Lluís Carreras. Mirava d'obrir este per a Roger. L'últim en tocar ha sigut Raúl, per tant servirà de banda al Barça. No hi ha cap jugador del Barcelona fent exercicis de calfament en la banda. Sí estan en canvi Mitchell i Snyder. També està Soler, igualment Alcorta. És a dir, els jugadors de camp que té Jorge Valdano a la seva disposició. Ara també pareix que ha eixit algun que altre jugador del Barça. Per tant, anem a veure les modificacions tàctiques que puguen introduir un i altre entrenador, que en el cas del Madrid, lògicament, ha de ser una decisió d'una aposta per la victòria. Per tant, serà, en principi, la inclusió d'un davanter, que bé podria ser Juan Eduardo Snyder. Una nova falta d'Abelardo a Laudrup. Per tant, valor per al Madrid. Minut 3 de la continuació. Continua l'1-1 i la repetició de l'entrada d'Abelardo a Laudrup, que ha impedit que el danès poguera endur-se aquest valor. Juga Laudrup. Enviament de Milla per a Hierro. Obri Hierro per a Luis Enrique. Luis Enrique en l'1 contra 1 davant Lluís Carreras. Ha eixit airós Luis Enrique dins l'àrea. Intentava fer el passe de la mort, ha tallat Abelardo. Finalment Vaquero havia capturat Fernando Hierro. Continua Hierro. Habilita Laudrup. Laudrup, el teu amic Luis Enrique. I finalment l'avantatge per a Carles Busquets. Busquets, un home que en certa manera ha causat discussions al si del barcelonisme, però que ja pràcticament esta temporada ningú no discutís la titularitat de Busquets, este porter de 28 anys, format en el planter del Barça, i que en la temporada 94-95 disputà un total de 32 partits i encaixà 36 gols. El fet que no estiga Lopetegui no és per cap raó més que el torn. En aquest cas, per als suplents és de 2 partits. 2 partits està de suplent Lopetegui i uns altres 2 està en gol. Avui li toca el torn al gendre de Johan Cruyff d'estar a la banqueta. Baló per a Redondo. Atenció a l'argentí. Redondo per a Zamorano. Zamorano, fora! El remat de Zamorano després de la deixada de Redondo. Primera oportunitat per al Madrid en la segona part. Així tenim Redondo. Deixa perfectament a Zamorano. I entre un núvol de jugadors, el xut del xilè que així fora. A servir de porteria Busquets. A tocar de camp Nadal. No arriba a tocar aquest baló Figo. Sí fa en canvi Sanchis. La passada de Sanchis per a Raúl. Pressiona Ferrer. Ha recuperat Mejo Codro. Baló per a Ferrer. Ha tocat Nadal. Vaquero. Apareix Carreras. Vaquero i Carreras. I Carreras que ha errat el passe. Només estava avançat en este cas Mejo Codro. A l'altura de la mitja lluna en la frontal de l'àrea madridista. Se'n va Luis Enrique. Perseguit per Lluís Carreras. Continua Luis Enrique. Ja Zamorano dins l'àrea. No ha pogut arribar a aquesta pilota Zamorano. I Nadal que allunya. La deixa a l'abast de Vaquero. Abelardo. Atenció al desmarc de Roger. La intenció de
del jugador del Barça d'Abelardo era enviar precisament la pilota a aquest corredor dret, però el baló s'ha perdut per la línia de banda. Quan juga Sanchis per a Milla. La passada de Milla, Raúl de tacó volia combinar amb Zamorano. Ha tallat Abelardo, Nadal, Ferrer. Es prepara per a entrar Mitchell. I atenció a Mejo Codro, que la deixa per a Figo. Continua el portuguès. Figo per a Nadal. La torna a demanar Codro. I atenció a aquesta contra del Madrid, que ha pillat a contrapeu el Barça. Sanchis, Redondo, Laudrup. La passada de Laudrup. Ha estat atent ara al tall Popescu quan entrava Zamorano i ha impedit el córner, però ha deixat un baló en safata per a Redondo. Enviament de Redondo arrere. Juga Raúl. Domini total del Madrid en esta segona part, de la que es juga el minut 7. Luis Enrique. Luis Enrique i Laudrup. A tallar definitivament a Abelardo. Ara és Chendo. Chendo ajudant-se amb Laudrup. Novament una entrada dura de Nadal. Nadal que no ha rebut cap amonestació en la primera part. En conseqüència, falta a favor del Madrid i novament Nadal, que s'ha desentès de la pilota i ha buscat el turmell del jugador danès del Madrid. Quan es farà efectiu el primer canvi del conjunt madridista, se'n va Chendo i entra Mitchell. Era una de les possibilitats. Hem dit que era una aposta per la victòria la que fa Valdano. Retira un home de tall defensiu com és Chendo i busca un gran passador com és Mitchell per a ocupar una posició presumiblement molt més avançada i traure-li rendiment a aquesta superioritat numèrica del Madrid des del minut 39 de la primera part per l'expulsió de Sergi Barjuan. I serà Mitchell, jugador de 32 anys, qui llança esta falta directament a les mans de Busquets. I atenció que hi ha hagut una espenta i veu la targeta groga Fernando Hierro. Targeta groga per a Hierro, primera que veuen els jugadors del Madrid en el partit d'avui. No ha protestat Hierro, per tant, cal entendre que ha sigut una targeta justa precisament per aquest puntelló a Popescu, quan ja no tenia possibilitat de jugar la pilota el jugador de Vélez Málaga. Per tant, llançarà el Barça de porteria. Recupera Gica Popescu. No farà falta el concurs de la llitera. Ja retiren els membres de la Creu Roja. I Busquets amb el permís dels Ultrasur, que estan situats darrere de la porteria de Carles Busquets. Amb el seu permís intentarà servir de porta. S'acosta ara López Nieto. Pues és una pedra d'un considerable tamany, de les que han de fer mal si impacten en el cap, per exemple. Es prepara Guardiola per a entrar quan juga Mejo Codro. Se'n va el bosnià Mejo Codro. El xut a la porteria de Paco Bullo i el baló que cita a l'esquerra del marc madridista. I pareix ser que havia fregat el baló un jugador del Madrid, per tant serà córner, el primer que llança el Barça en esta segona part. 3 n'havia tret el conjunt de Cruyff en el primer temps. L'entrada de Guardiola, que es pot raonar com a un home que temporitza, que serena i que reté la pilota. I això pot ser una de les directrius de Cruyff per a fer aquest primer canvi. S'ha tret el córner sense conseqüències, però s'endú el baló Lluís Carreras. La busca Figo. Impossible d'arribar a aquesta pilota. Servirà de porteria al Real Madrid. Guardiola, que es disposa ja a entrar. Pareix ser que ara es demana des de la banda el canvi. Se n'anirà el capità José Mari Vaquero.
Per tant, primer canvi en el Barça, Guardiola per Vaquero. Estem en el minut 11 del segon temps. Real Madrid 1, Barcelona 1. Continuen llançant-se objectes contra la porteria defesa per Carles Busquets. Nadal, que s'ha fet amb el braçal de capità. I el Madrid, que és qui du la iniciativa en esta segona meitat. Lassa. Laudrup. Pressionat per Nadal. Ha aconseguit burlar Laudrup a Nadal. Continua Laudrup. Baló avançat per a Raúl. Eixida de Busquets, despistat, però finalment ha tingut sort. S'ha fet amb la pilota. Ha eixit absolutament despistat Busquets. I l'oportunitat de Raúl al minut 11 i mig. Observen Laudrup. Torna a alçar el cap. Veu perfectament l'arribada de Raúl. I finalment Busquets, que es fa en la pilota. Demanaven ara mans de Guardiola els jugadors del Madrid. Popescu i López Nieto raonant. I Milla, que es disposa a traure esta falta. Per a Mitchell. Hierro. Lassa. Lassa té terreny per davant. Enviament de Lassa. Talla a Belardo. A tocar Zamorano. I això és una obstrucció de Ferrer. Certament l'ha buscat Lassa, però com que Ferrer ha impedit el pas del jugador basc del Real Madrid, i a més hi ha hagut una espenta de Ferrer, s'assenyala la falta prop de la frontal de l'àrea, quan ja Busquets ordena la col·locació de la barrera. Atenció, per tant, a Hierro o a Mitchell, que són dos dels millors especialistes del Real Madrid. L'enviament contra la barrera. Era Figo qui intentava eixir amb velocitat. Atenció a aquest baló que s'endú el portuguès. Avança Luis Figo. A la seva dreta, però molt lluny, està Mejo Codro. Continua Figo, perseguit per Luis Enrique. Figo per a Nadal. Nadal, que deixa per a Carreras. Hi ha un jugador del Barça estès al costat de la divisòria, que sembla ser que s'ha fet mal. Podria tractar-se de Guardiola. És, en efecte, Josep Guardiola. Adentrarà Àngel Mur, per tant, el joc interromput en el minut 14 d'este segon temps. Servirà des de la banda al Madrid, que ja en esta segona meitat ha disposat d'oportunitats per a Zamorano en el minut 4 i per a Raúl en el minut 11. I el Barça encara no s'ha acostat als dominis de Paco Bullo, amb eminent perill. Mentrestant, cal recordar que Cruyff encara té algun que altre jugador més calfant. És el cas de Jika Hagi. Quan Guardiola se'n va en direcció a la banda per a poder ser assistit, i es prepara per entrar Juan Eduardo Snyder. Servirà de banda al Barça. Demana el reingrés en el camp Guardiola. Les últimes instruccions entre argentins, Jorge Valdano i Juan Eduardo Snyder. I se n'anirà en el Real Madrid Fernando Carlos Redondo. Se'n va Redondo i entra Snyder. Se n'havia d'anar un estranger, per tant se'n va Redondo, entra Snyder i més llenya al forn de Jorge Valdano, o el que és el mateix, a l'àrea de Busquets. Ara pràcticament té tots els efectius ofensius en el camp el tècnic hispano-argentí del Real Madrid. En la banqueta només queden ara Alcorta, Cañizares i Soler, i cap dels tres és davanter. Raúl
Continua Raúl, atenció que es pot plantar davant Busquets, Raúl, i finalment Busquets amb molta dificultat s'ha fet amb eixa pilota. Al minut 16, una bona ocasió per a Raúl González. Inclús ha fregat el penal. Ha fet pràcticament com a Sevilla. No s'ha deixat caure, no ha sigut, o no ha practicat en aquest cas la picardia, ha preferit seguir. Quan ara és Laudrup qui juga. Continua Laudrup. Intentava combinar amb Zamorano. Se l'endú Nadal. Nadal per a Luis Figo. Centra la seva posició Mejo Codro. Continua Figo davant Mikel Lasa. S'ha llançat a terra Lasa. Falta del jugador del Madrid. Quan de moment sembla que encara no ha acabat el capítol de canvis. Està Gica Hagi preparat en el Futbol Club Barcelona per a entrar. Per tant, suposem que o Mejo Codro o Figo, un dels dos abandonarà el rectangle de joc perquè Popescu ocupa una posició molt més endarrerida. Allà va l'enviament, ha tallat Hierro. Mira de recuperar Ferrer. De nou toca Ferrer per a Guardiola. Errada de Guardiola en el passe. Baló per a Luis Enrique. Mitchell. Mitchell per a Luis Enrique. Se l'endú Carreras. Hi ha hagut falta de Luis Enrique, que veurà targeta groga per l'acció que acaben de veure. Segona groga per a jugadors del Madrid, minut 17 i mig de la represa. La veritat és que ha hagut de ser dolorós l'impacte de Luis Enrique en Carreras. I hi ha més canvis. Entrarà Gica Hagi i se'n va Mejo Codro. Codro, que ja tenia una targeta groga, deixarà la seva plaça a un altre romanès, Gica Hagi. Gica Hagi, jugador de 30 anys, es va destapar en el Mundial dels Estats Units. El va fitxar el Barça procedent del Brescia. Esta és la segona temporada de Blaugrana. En la darrera va jugar 17 partits i va fer 4 gols. No va oblidar ni molt menys l'absència de Romario. Hi ha hagut una nova falta, esta de Luis Figo. La falta de Figo a Hierro. Per tant, encara es queda un canvi tant a Cruyff com a Jorge Valdano. Milla. Eixia Popescu a per totes. Baló per a Hagi. I pren la pilota Raúl. S'ha fet mal Raúl, també Gica Hagi. Juga Snyder. Snyder per a Zamorano. Hi ha hagut falta d'Abelardo. Espenta del jugador de l'Sporting. És una segona part no tan brillant com la primera, perquè pràcticament només hi ha un equip que està intentant jugar al futbol i marcar, que és el Madrid. El Barça ara sí defen eixe marcador. Atenció, el remat fora. El remat fora de Snyder al minut 19 i mig. Deien que domina totalment el Madrid. El Barça defen eixe marcador d'empat a 1. Hierro. És Milla. Milla de nou arrere per a Hierro. Zamorano. Algú de Dibel també López Nieto. Mitchell. Falta de Roger. Falta de Roger a Mitchell. Llançament per al Madrid. Luis Enrique. Va passar Luis Enrique. Mitchell. Baló a l'àrea. El remat de Zamorano fora. El típic remat en suspensió d'Iván Zamorano.
que anar per damunt del travesser de la porteria defesa per Busquets. Si comparem este Barça al Barça de temporades anteriors, podem dir que possiblement ha perdut en vistositat, però ha guanyat en efectivitat i en agressivitat, sobretot. I no ve a compte de les targetes o dels puntellons que en ocasions han realitzat amb major o menor virulència els jugadors de Johan Cruyff. Agressivitat en el bon sentit de la paraula. El Madrid que intenta lluitar contra aquest fantasma esta temporada de no haver guanyat cap partit en casa. Hi ha hagut una falta a Hagi. I quan hi haurà targeta groga per a Sanchis. Targeta groga per a Sanchis. No sabem si per la entrada o per l'acció posterior. Camí del 22 de la segona part. Nadal i Popescu dins l'àrea. Són bons dominadors del joc aeri. Allà va la pilota. Intentava el remar Popescu. Finalment allunya Hierro. Talla Carreras. La deixa darrere Roger. Torna a tocar Carreras. Errada del jugador del Barça. Valor per a Mitchell. S'ha precipitat ara Mitchell. Demana perdó. I se l'endú Ferrer. Amb dificultat així Tairós perquè estava primer Zamorano i després Raúl per a intentar pispar-li la pilota. Nadal. Guardiola. Guardiola per a Roger. El canvi d'orientació de Roger a la dreta. On està Hagi. Continua Hagi. Baló per a Nadal. Enviament de Guardiola per a la pujada de Hagi. Està actuant com Arieta ara Figo. Per l'esquerra torna a entrar Roger. Continua Hagi. I el passe paral·lel que no troba company del Barça, però atenció, això és Baró. La pressió de Roger. I finalment conduís la pilota Laudrup. Li ha pres el baló Guardiola. S'enix del fora de joc Hagi. El baló finalment se l'endú Hierro i la deixa per a Milla. Enviament per dalt de Milla per a la pujada de Luis Enrique. En el centre està ara Snyder, una miqueta més endarrerit. Zamorano, Luis Enrique, el xut esquerrà. El detén dos temps, Carles Busquets. El servici de porta de Busquets. Ha deixat de cap Sanchis per a Lassa. Milla. Snyder. Intentava prendre la pilota Nadal. Juga Laudrup. Continua el danès, es desmarca Zamorano. Entrada de Carreras que s'endú la pilota. La deixa per a Roger. Guardiola. Però ja no es desdobla com en la primera part el Barça. Intenta asegurar el balón, encara que ara regala la pilota a Guardiola. Atenció a Zamorano que li busca l'esquena a Abelardo. Abelardo no es complica la vida i envia fora de banda. Servici lateral per al Madrid. Lassa. Raúl. Raúl i Snyder. Se l'endú finalment Nadal, però s'assenyala prèviament falta del jugador argentí del Real Madrid. Antonio Jesús López Nieto, protagonista d'aquest famós afer que li ha costat la desqualificació al Dinamo de Kiev de la Lliga de Campions. I l'acció que ha rematat en aquesta falta de Snyder. Quan ha servit Busquets, recupera el Madrid, la busca precisament Snyder, però no ha pogut arribar i serà, per tant, servici de banda per al Barça. Llançarà Lluís Carreras. Quan es demana una nova substitució, sembla ser que se'n va Roger i podria entrar el seu germà Òscar. Doncs no, entra Celades. Per tant, Celades per Roger, l'autor del gol del Barça. Tercer i definitiu canvi que fa Johan Cruyff al minut 25 d'esta segona part. Albert Celades, que ahir precisament va fer 20 anys.
jugador que es va formar en el planter de l'Andorra, però que en edat infantil va anar a parar al sub-19 del Barça, d'ací al Barça B, i ha sigut utilitzat per Cruyff. Recordem que va debutar en el primer equip en el partit que es va jugar a Beersheba, a terres israelianes, davant el Hapoel Beersheba, i que en un principi tenia que haver-se quedat fora de la convocatòria, però aquesta circumstància de la baixa última hora de Jordi ha fet que Celades, que havia viatjat com a jugador número 17, s'integrara en la banqueta i tinguera oportunitat de debutar en el Bernabéu. Ferrer, Nadal. Continua Nadal. Baló per a Figo. Guardiola. Enviament de Guardiola. Ha recuperat el Madrid. Luis Enrique. Luis Enrique per a Hierro. Hierro per a Lassa. En camí del minut 27 del segon temps. Real Madrid 1, Barcelona 1. La passada de Raúl per a Snyder. Intenta tornar-li la pilota. Ha deixat Busquets per a obstaculitzar una miqueta l'acció de Raúl. Per tant, serà servici de porta per al Futbol Club Barcelona. En esta segona meitat només tenim registrades 4 jugades de gol, mentre que en la primera part, entre gols i jugades polèmiques, hem fet un total de 13 anotacions, per a que es donen una idea de la diferència que hi ha hagut entre la primera i la segona part, o el que és el mateix des de l'expulsió de Sergi, quan el Barça ha renunciat ja a jugar de tu a tu al Madrid. Mitchell. Continua Mitchell. Davant Celades. Luis Enrique. Luis Enrique i Carreras. Finalment serà Celades. A punt d'arribar Hagi. Baló de Milla per a Lassa. Avança Lassa. La deixa per a Luis Enrique. Luis Enrique per a Mitchell. Enviament de Mitchell a l'àrea. Atenció que estava Snyder preparat per al remat. I finalment allunya Ferrer. I comparant este derbi amb el de l'anterior visita del Barça al Bernabéu, també hi ha una altra cosa clara, i és que les forces estan més equilibrades enguany entre dos dels favorits per a obtindre el títol de Lliga. Laudrup i a fora de joc de Zamorano. Hi havia fora de joc de Zamorano. Per tant, serà valor per al Futbol Club Barcelona. Ens acostem a la mitja hora d'este segon temps. Continua l'1-1. Els gols de Raúl en el minut 12 i mig de la primera part i el de Roger en el 31 també del primer temps. El servici de Busquets. Intentava arribar Figo a la pilota, finalment no ho ha aconseguit. Ara sí se l'endú de segon és el portuguès. A la seva dreta està el romanès Gica Hagi. Però com veuen el Barça ataca amb molt pocs efectius. Així és difícil que puguen sorprendre la porteria de Paco Bullo. De nou la repetició de la falta de Sánchez a Luis Figo, que com hem dit en la primera part és un jugador molt jove a pesar de les 22 ocasions en què ha defès els colors absoluts de la selecció portuguesa. Luis Figo té 22 anys i és un dels reforços d'este nou Barça de la temporada 95-96. Llançarà la falta presumiblement Gica Hagi, especialista i esquerrà. Llançament de Hagi contra la barrera. Guardiola que la deixa darrere per a Ferrer. Obertura de Ferrer per a Lluís Carreras. Carreras que deixa per a Celades. Celades per a Carreras. Abelardo. Guardiola. Ferrer. Ferrer per a Popescu. Popescu ja ha enmendat la plana. A tocar Guardiola. Celades que no ha arribat a tocar clarament la pilota i a donar peu a que recuperen defensa Fernando Hierro. Per a Luis Milla. L'atac escalonat del Madrid. Lassa. A l'altre costat puja Mitchell. Enviament de Lassa per a ningú perquè ha tallat Carreras. La deixa a l'abast de Celades. Celades per a Figo.
desmarca per la dreta Nadal, òbviament de Figo per a Nadal, continua el de Manacor, el llançament de Nadal, i finalment ha sigut Bullo qui ha enviat el córner. Al minut 30, pràcticament en la primera aproximació del Barça, ha hagut d'enviar el córner Bullo. Observen el xut creuat de Nadal, i Bullo que arriba a tocar en un partit que té una curiositat, i és que el Madrid no ha llançat cap córner ni en la primera part ni tampoc en estos 31 minuts de la represa. Este serà el segon que llança el Barça, quint en el còmput global del partit. Traurà Luis Figo. Enviament de Figo, entrava el remat Popescu, i el baló que es perd per la línia de fons servirà de porteria al Madrid. Popescu, que és un home que sol sumar a l'atac, però només quan hi ha algun llançament de baló parat, còrners o faltes prop de l'àrea, perquè sol aconseguir gols de cap. Això explica que en esta oportunitat, en el llançament del córner de Figo, s'hagi acostat als dominis de Bullo Popescu. Atenció a aquest baló per a Snyder, Zamorano, però hi ha hagut falta de l'argentí. Per tant, baló per al Barça. És el fitxatge estrella del Madrid 95-96. 600 milions de pessetes va haver de pagar el Madrid al Saragossa per la clàusula de rescissió d'un jugador que va estar en el Madrid, però que va haver de llaurar-se la fama en el Saragossa, on l'any passat va disputar 32 partits i marcar 16 gols. Snyder, que encara no s'ha estrenat en la present lliga. Si ho han fet, en canvi, en 2 oportunitats Hierro, Zamorano i Raúl, i en una Amavisca, Sandro i Quique. Laudrup. Baló que s'endú Raúl. Raúl per a Laudrup. Ha tingut ara sentit de la col·locació Popescu. Popescu que obri per a el seu compatriota Gica Hagi. Retalla el romanès. Ha caigut Hagi, indica a López Nieto que continua el joc. I baló per a la contra madridista. 33 de la segona part, en directe Canal 9 des de l'estadi Santiago Bernabéu, en el més clàssic de la Lliga. Real Madrid 1, Barcelona 1. Recorden que demà a les 12 el València jugarà a Vallecas davant el Rayo, equip que encara no trec cap punt en tota la Lliga. Esta vesprada viatjava l'expedició valencianista en avió des de València a la capital. Precisament Luis Aragonès i José Manuel Rielo estan així en el Bernabéu veient en directe este partit, perquè no devem oblidar que el pròxim visitant de Mestalla serà el Madrid en aquesta jornada que es jugarà dimecres. Quan juga Figo, baló per a Guardiola, obertura de Guardiola per a Hagi, però només està en punta Figo. Van a mirar de sorprendre Hagi a Bullo, deixi un enviament pràcticament al tercer pal, que se sol considerar el del banderí del córner. Per tant, servirà de meta al Madrid. 11 minuts per al final. Encara hi ha un jugador fent exercicis de calfament, que a punt està de caure precisament ara. Era Rafa Alcorta. I juga el Real Madrid. Intenta tapar Albert Ferrer. El baló que travessa la línia de banda. Servici lateral per al Madrid. El llançament, Mikel Lasa. Laudrup. No és Laudrup, és Raúl. Atenció a Raúl. Raúl en l'àrea. I finalment Abelardo. Quin baló més difícil de traure. Era molt difícil de traure conforme li ha pegat a la pilota Abelardo. Era molt difícil que no marcara la seva porteria. Serà el primer córner per al Madrid en tot el partit. L'acció individual de Raúl i Abelardo, que alça la pilota per enviar al córner. Llança Mitchell. El baló l'ha rematat en última instància Fernando Hierro. És la rèplica madridista, la pujada de Popescu. És la incorporació de Fernando Hierro també en llançaments a baló parat, quan servirà de porteria Carles Busquets. A pentina Hagi, la busca Figo. Hierro.
Hierro per a Puyo. I es prepara la tercera i última substitució en el Real Madrid. Quan busca espais el conjunt de Valdano. Hi ha hagut falta de Nadal a Sneijder. Minut ja 36 del segon temps. I des d'ací no apreciem bé si és Alcorta o finalment serà Soler. El cas és que ja està preparat un jugador per entrar quan actua per part del Barça Luis Figo. Celades. Popescu. Baló darrere de Popescu. Amb el peu ha de rebutjar Busquets. Baló fora de banda i demana el canvi Jorge Valdano. Entrarà Alcorta i se'n va Fernando Hierro. Per tant, tercer i últim canvi. Se'n va Hierro, que ja tenia una targeta groga, i entra Alcorta. Minut 37 de la segona part. A tallar Popescu. Baló que s'endú Nadal. Era Figo qui es barallava per la possessió de la pilota. Finalment travessa la línia de banda i el servici lateral, a pesar de les protestes del públic, indica López Nieto a favor del Futbol Club Barcelona. Estem parlant-los de la jornada que es disputarà entre dimecres i dijous. Dimecres tindran una edició especial de minut a minut amb els 10 partits que es juguen dimecres, perquè el que fa 11 el podran seguir en directe dijous a les 9:30 de la nit des del Vicente Calderón. Atlètic de Madrid Espanyol són els dos equips que ara mateix, i en espera dels seus compromisos de demà, encara no han cedit ni un punt des que ha començat la Lliga. La busca Figo, però no té a qui passar-li. Continua Figo en presència d'Alcorta. Ha caigut Figo i el Linier marca banda a favor del Barça. No serà banda, pareix que no, sí, definitivament serà servici de banda. Baló per a Ferrer. Guardiola. Celades. Celades per a Guardiola. Juga Jika Hagi. Ja era difícil eixir de dos jugadors del Madrid. Hi ha baló per a Paco Bullo, a punt d'entrar en la recta final del partit. Minut 39 pràcticament. Real Madrid 1, Barcelona 1. Juga Milla, combina amb Laudrup. Laudrup ha deixat literalment assentat Josep Guardiola. Allà Valdanès intentava el remat a porta, ha rebotat el baló en Nadal. Ha d'eixir Paco Bullo. Sánchez. La passada ha sigut de Milla. Lassa. Raúl. Raúl a l'àrea. Zamorano. I finalment Ferrer. Demanaven penal, però Nadal pràcticament no era ni conscient que poguera tindre un jugador del Madrid darrere. Perdia la perspectiva frontal. Estava d'esquenes. Intentava rebutjar el baló de cap. Pues ho han vist d'una altra manera en el directe. Sí que pareix que sí que tinguera la vista i la mirada fixa en Juan Eduardo Sneijder. Serà servici de porta i hi ha una colzada. Per tant, si López Nieto haguera entès que això és falta, com que és dins l'àrea, haguera sigut penal. Jugada que es produeix en el minut 40 del segon temps. S'entén que hi ha hagut una colzada de Nadal a Sneijder. S'haguera pogut saldar amb penal. Luis Enrique.
I ara hi ha una clara falta, agarrar de la camiseta Celades a Luis Enrique, targeta groga per a Celades. El Madrid que es disposa a cremar els últims cartutxos, li queden 4 minuts més el que puga afegir López Nieto per a intentar sumar la primera victòria en Lliga. L'última volta que va guanyar el Madrid en Lliga va tindre un sabor molt dolç perquè fou davant el Deportivo de la Corunya en el mes de juny i significar la Lliga. Ara s'han estorbat en el remat de Snyder i Zamorano, serà servici de porta. De moment, des que ha començat la temporada 95-96, el Madrid comença amb una victòria a Vallecas per un contundent 1-5. Veiem la repetició del remat de Zamorano. I després va encadenar 2 derrotes consecutives al Bernabéu. La primera contra l'Atlètic de Bilbao per 1-2 i la segona davant el Real Oviedo per 2-3. Després va recuperar un punt en l'eixida a Sevilla davant el Betis. I ara per ara 1-1, marcador que hi ha en el Bernabéu quan està a punt de complir-se el 42. Llançarà Guardiola. Esperava que s'incorporara Gica Hagi. A tallar Luis Enrique, toca Mitchell. Baló de nou per a Luis Enrique. La deixa caure per a Sanchis. Sanchis per a Milla. Recula el Barça. Continua Milla. Deixirà el pas Celades. La passada de Milla per a Laudrup. Pressionat per Guardiola. Li pren la pilota Guardiola. Intentava anar-se'n Figo. I ha marcat mans López Nieto. Ha marcat mans López Nieto. És que ha incorregut Rafa Alcorta. Efectivament, li ha pegat el baló al colze quan es deixava caure a terra Rafa Alcorta. Golpejarà la pilota a Gica Popescu. Obertura per a l'altre Gica Hagi, però talla Luis Enrique. Mitchell. Sanchis. Milla. Continua Milla, li deixen un corredor, certament, dels jugadors del Barça. Milla, Luis Enrique. De nou és Milla. Milla per a Laudrup. Obri Laudrup a l'esquerra. Intenta entrar de nou Raúl. Atenció al retall de Raúl. I finalment és Busquets qui es fa la pilota. Recordem marcadors de partits disputats avui en primera divisió. Atlètic de Bilbao 2, els 2 gols de Julen Guerrero, Sporting de Gijón 1, el gol de Julio Salinas. I en la segona, Marbella 1, Barça B 3, Real Madrid B2, Osasuna 0 i Villarreal 1, Badajoz 1. Hagi. Figo. Figo per a Guardiola. El remat llunyà de Guardiola, rebotat en un jugador del Madrid i arriba als dominis de Bullo. A punt d'entrar en l'últim minut. Real Madrid 1, Barcelona 1. Lassa. El baló enviat per Alcorta. Ara és Milla. Milla per a Laudrup. El talla anava Belardo. Se l'endú Snyder. Talla Nadal. La toca Lluís Carreras. Se'n va Carreras. Envoltada de jugadors del Madrid. La deixa per a Guardiola. L'acompanya per la dreta Figo. Pel centre Lluís Carreras. Ha aixafat malament la pilota Guardiola. Inclús ha tocat el baló en la mà. Per això veurà targeta groga. Targeta groga per a Guardiola. Quan estem a punt d'arribar al minut 45. El llançament Alcorta. Alcorta per a Lassa. Lassa per a Milla. Laudrup. Entre línies estan Zamorano i Snyder. L'enviament de Sanchis. Raúl. L'encarregat de prefabricar les jugades d'atac del Madrid. Snyder. Ha tallat en última instància Belardo. S'ha complit ja el 45. Baló per a Sanchis. L'enviament de Sanchis a la banda. Torna la càrrega al Madrid. Raúl. Baló per a Snyder. Ha rematat molt forçadament Juan Eduardo Snyder. Ha entregat la pilota a les mans de Carles Busquets.
Repassem l'era de Johan Cruyff com a entrenador del Barça i els enfrontaments amb el Madrid en el Bernabéu. Este és el que fa 8. En els 7 anteriors, 2 victòries, un empat i 4 derrotes. El Barça amb Cruyff ha marcat 8 gols i n'ha encaixat 14. Quan ara talla Belardo. Baló per a Laudrup, mira el seu rellotge López Nieto. Exactament són ara 46 minuts. Pot ser l'últim cartús del Madrid. Mitchell. A tallar Popescu. Llançarà davant del Madrid. Enviament de Mitchell per a Snyder. Snyder pressionat per Figo. La passada darrere. Luis Milla. Milla més arrere i final. Final que indica López Nieto. Per tant, el derbi ha finalitzat en taula.